Com esteu, tarda de dimecres encara amb ruixats i tempestes en moltes comarques, com veureu en aquesta animació de mapes de precipitació previstos, sobretot en sectors del prelitoral i Catalunya central. De cara a dijous més calma, esperem, però en aquest cas, algunes nevades, sobretot al vessant nord del Pirineu, una cota de neu que rondarà al voltant dels 1.500 metres. I al cap de setmana l'esperem força tranquil, pràcticament sense ruixats, i en tot cas sembla que podríem tenir una altra pertorbació entre dilluns i març de la setmana vinent. Encara és aviat per precisar si ens deixarà molts ruixats o pocs. En tot cas, sembla que al Pirineu i Prepirineu, com a mínim, sí que tornarà a haver-hi força activitat. Pel que fa a les temperatures, no esperem grans canvis dels dies vinents, però sí que a mesura que s'acosti el cap de setmana pujarà la temperatura a Ponent i al Pirineu, però en canvi es quedarà frenada o fins i tot pot baixar una mica en sectors de la costa. Fixeu-vos que la meitat les temperatures podrien baixar una mica fins i tot respecte als valors d'aquest dimecres. I destaquem també la tramuntana i el mestral, que bufaran en cops moderats aquestes pròximes hores. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.